Hola, moltes gràcies a la llibreria Biblioteca Falles de Climent de Figueres, l'editorial Llibres del Segle i els seus déus protectors, els magnificents Pau Costa, senyors de les lletres a Girona, al modo dels Mèdici a Florència, i gràcies a tots vostès per l'assistència. M'hagués agradat molt ser-hi present, però una sèrie de circumstàncies desgraciades ho impedeixen. No obstant això, estic segur que els dos estimats col·legues Enric Pujol i Xavier Díaz faran la presentació molt millor del que ho hagués fet jo. El llibre, un diàleg entre Enric Pujol i un servidor, és una mena de rendició de comptes d'un gir radical a la vida de l'autor a la seva ja avançada edat. Un gir radical al qual tota la família hem estat d'acord, marxar d'Espanya per afincar-nos a Catalunya. És el que els comentaristes acostumen a cridar un canvi vital. El gran teòric polític Albert O. Hirschman sosté que hi ha tres formes que la gent fa valer per expressar la seva relació entre els governants i l'ordre prevalent a la seva societat: la lleialtat, la veu i la sortida. Els lleials a l'ordre constituït així ho expressen, fan marxes, porten banderes i donen suport al govern. Els contraris també no expressen, també fan marxes contràries, treuen altres banderes i s'oposen al govern. Els que ja no poden més i estan farts de protestar sense que la protesta serveixi per a res, se'n van, agafen la carretera i se'n van. Per descomptat, no tothom pot permetre-se aixecar la casa, canviar d'ocupació i habitat, encaixar en una altra col·lectivitat. De fet, i excepte casos de força major, quan es tracta d'emigrants o persones desplaçades per conflictes, gairebé ningú pot fer-ho. Els que podem, en certa manera, són privilegiats. Però, precisament per això, perquè som privilegiats, tenim un deure major d'explicar i justificar els nostres actes, i sobretot de fer-los. Ja està bé de gent que manifesta viure a disgust en un ordre polític i social que li repugna, que és incapaç de fer alguna cosa eficaç perquè hi hagi un altre ordre, però tampoc fan res per resoldre la situació. Òbviament, com diu Wittgenstein, qui vulgui una revolució ha d'estar disposat a revolucionar-se a si mateix. I això és el que hem fet, revolucionar-nos a nosaltres mateixos, agafar els nostres trastos i canviar-nos a viure a Catalunya, on l'aire que es respira és millor. Ningú a Espanya té un projecte real de transformació, millora o canvi social per al futur del país. No hi ha horitzó utòpic algú. Es tracta d'anar tirant amb el que hi ha fins a la consagració definitiva de la mediocritat més embrutidora. És business as usual. Espanya està en un carreró sense sortida i ho sap. Com ho saben els intel·lectuals espanyols, aquests sobre els quals la gent tant ens pregunta i per a alguns dels quals, com el senyor Cercas, el millor català és el català callat i espanyol. Espanya no té projecte per l'esdevenidor, només té passat, perquè, com ja deia Kant, Espanya és un país d'avantpassats. A Catalunya, en canvi, sí que hi ha un projecte transformador. De fet, hi ha diversos. Ja fa alguns anys que la societat catalana viu en una efervescència moguda per l'esperança de la independència d'Espanya. És el que ens ha portat fins aquí, la idea que Catalunya vulgui fer respecte a Espanya el mateix que hem fet nosaltres, marxar. Marxar perquè, després de molts anys, al cas de Catalunya, segles, queda clar que el bloc
monolític de l'oligarquia nacional catòlica que porta 400 anys arruïnant el país, no té cap voluntat de canviar res i, a més, pensa que no ho necessita. Però aquest projecte transformador, aquest projecte independentista, en la justificació i explicació del qual no cal perdre temps perquè estan clares com la llum del dia, perquè són de justícia i raó, ens ho pega amb un típic desgavell intern català, d'altra banda molt freqüent en societats que es troben a un moment decisiu a què han de prendre decisions transcendentals. Quan la independència era un llunyà i nebulós somni, tothom la donava suport perquè estar d'acord amb un remot futur és sempre fàcil. Ara que la independència és una probabilitat i està a l'abast de la mà amb una majoria independentista absoluta, resulta, com era d'esperar, que no tots els independentistes de primera fornada ho eren. Molts no eren i molts altres també, aprofitant les circumstàncies, es feien passar per independentistes quan eren contraris a la independència. La cinquena columna queda sempre al descobert en el moment decisiu. Per tot això, és sumament intranquil·litzador, encara que molt humà, que en aquest precís moment l'independentisme estigui més dividit que mai, amb una part d'ell que ni tan sols és independentista. En aquesta situació, la nostra integració al país és tan completa que fins i tot hem passat a prendre partit en les querelles internes entre independentistes perquè ens hem fet catalans de socarrel. Per això es entristeix molt i ens sembla mentida ensopegar amb l'incomprensió, l'oposició, la censura i el veto d'un sector independentista que només entén la independència si es fa d'acord amb els seus postulats. És el mateix sector del que, quan hi ha alguna discrepància o controvèrsia, sorgeixen veus demanant-nos que ens tornem a la nostra terra. Quan la nostra terra és aquesta, perquè és terra de lluita, que hem triat lliurement i de la qual no ens anirem com ens van anar d'Espanya, perquè aquí queda molta feina per fer per aconseguir la independència. Donec per fícia.